El dilluns 21 tindrà lloc a les 6 de la vesprada a la Casa Gran una taula redona al voltant de la violència de gènere, en què participaran Celestino Mullor, oficial de policia d'Oliva i criminalista, i Joaquín Borruy Marín, persona de confiança de la comunitat gitana d'Oliva. Esta xerrada es podrà veure íntegra al programa Parlem. Creiem important que els col·lectius que tradicionalment se creu que respecten menys la relació home-dona s'impliquen i demostren públicament que això deu de canviar i la gent jove i sobretot els xiquets comencen a veure altres patrons de comportament que són més adequats per buscar la igualtat de les persones. El dimarts 22, la Casa Gran acollirà la presentació del Pla Municipal d'Igualtat, on totes les persones que ho desitgen podran conèixer com participar en l'elaboració del mateix. L'Ajuntament ha signat ja l'elaboració del primer Pla d'Igualtat per una empresa que demanarà la participació de tots els veïns i veïnes per a avaluar en quin punt respecte a la violència de gènere i respecte a la relació home-dona n'hi ha a la Pobla. És important que la gent vinga, conega en què consisteix i en aquesta jornada, el dia 22, quedaran convocats per a posteriors participacions i podran opinar del tema i de com està la Pobla respecte a la violència de gènere i a la igualtat. D'altra banda, el dimecres 23, a les 6:30 de la vesprada, serà la xerrada que versa sobre noves relacions, noves tecnologies, les xarxes socials i les noves formes de violència de gènere. Tindrà lloc a l'aula polivalent de la Casa de la Cultura. Per a finalitzar la setmana, el divendres 25 a les 12 del matí, a la porta de l'Ajuntament, es llegirà un manifest contra la violència de gènere amb la participació d'escolars, policies, membres de l'Associació de Comerciants de la Pobla i tots els ciutadans que desitgen acostar-se.